l'obertura ordinari que la Romària ja s'incorpora, això no va per baix. Primer tot, excusar el Pere Lifac, que sobre s'incorporarà d'aquí una estona al ple. Sí que m'agradaria començar el ple d'avui donant el condol a la família de Lluís Joc, per ser el primer alcalde democràtic d'aquest ajuntament, una persona molt involucrada amb diferents entitats al llarg de la seva vida, i que tinguem aquí ja a l'enterro, i que hem acompanyat moltíssimes persones, que està l'església molt plena, i que volia començar el ple d'avui tenint un record per ell. Dit això, comencem ja en el primer punt, que és aprovació de l'acta del ple ordinari del 25 d'abril de 2024. Alguna cosa a dir? Vots a favor? Queda aprovat. El punt 2 és aprovació de la xifra de població a data 1 de gener de 2024. El padró hem passat de 2.545 a 2.586. D'aquests 2.586, 1.290 són homes i 1.296 són dones. Tinc això de veure en realitat, no li va? Sí. Vots a favor? I el tercer punt és les festes locals, que tal com es va fer en la consulta que vam fer, és el divendres de la Festa Major, l'estiu, el 19 d'agost, i el divendres de la Festa Major d'hivern, el 21 d'agost. Alguna cosa a dir? Voldríem saber si ens podríem dir quina participació hi va haver i quines opcions van ser les més votades, si teníem la informació. Sí, no podem fer-ho públic en el seu moment, però així no la secretària, hi va participar-hi molt poca gent. Com és habitual en aquestes consultes, hi havia tres opcions, que era Sant Jordi, la segona Pasqua, la segona Pasqua i la Festa Major de Lira. I va guanyar la Festa Major de Lira per molt poc, potser eren 6 o 7 vots i l'altre eren 4 o 5. Però si Pilar, si ens hi pots fer arribar, els resultats, doncs així. Doncs passem a votació, vot a favor. Doncs queda aprovat. I el punt 4 és una moció presentada pel grup municipal de Junts i d'Esquerra sobre el suport de l'amnistia. El grup de Junts vol ajudar la moció. El Congrés dels Diputats va aprovar fa pocs dies la llei d'amnistia. Una llei que ha de contribuir a promoure i consolidar un clima d'estabilitat fonamental per avançar cap a un nou marc de convivència. Cal tancar definitivament l'etapa de persecució dels líders polítics, societat civil i també del món local que van participar activament per fer possible l'1 d'octubre del 2017, perquè només així es pot crear un entorn més estable i democràtic. L'amnistia és una qüestió de drets humans i d'autodeterminació. Totes les persones tenim dret a expressar lliurement les nostres opinions polítiques i a decidir el nostre futur com a poble, sense por de represàlies per part de l'Estat. L'amnistia és una mesura necessària per protegir aquests drets fonamentals i per garantir la plena democràcia a Catalunya. Així mateix, posar fi a la persecució política contra aquells que han defensat les aspiracions democràtiques del poble català suposa un gran pas endavant per la normalització democràtica del procés d'autodeterminació de Catalunya. Avançar en aquest sentit no suposa, en cap cas, renunciar a res, sinó tot el contrari. Amnistia i autodeterminació han de ser plenament compatibles en el context actual i també en els escenaris de futur de tots els que volem veure una Catalunya independent i que representem institucions que treballem per avançar en aquest sentit. L'amnistia ha de ser, indiscutiblement, una condició prèvia necessària per la resolució d'un conflicte polític a Catalunya, així com el compromís ferm amb el respecte a les lleis i els drets fonamentals dels ciutadans, la protecció dels drets de les minories i la resolució pacífica dels conflictes. El món local català enceta una nova etapa de reconciliació nacional molt necessària per continuar avançant cap al nostre projecte de llibertat nacional, amb cohesió i a partir d'un diàleg constructiu que contribueixi a definir un futur compartit. Els ajuntaments catalans, els alcaldes i regidors, hem patit una persecució ferotge per motius polítics que acumula més de 600 causes en els darrers anys. En un estat amb maduresa democràtica, la lliure i pacífica expressió d'un sentiment nacional com a poble
d'un posicionament a favor de l'autodeterminació només s'hauria de veure com un dret inherent a la dignitat humana i a la llibertat de les persones i col·lectius. Volem que aquesta llei sigui un punt d'inflexió i que puguem treballar, a partir d'avui, per una Catalunya més pròspera on tots i totes tinguem les mateixes oportunitats, al marge de les nostres idees polítiques. És important també que l'AMI faci de paraigua municipi a municipi per totes les persones de societat civil que s'han vist perseguides, jutjades i algunes empresonades per defensar i promoure els seus ideals i per defensar el nostre projecte nacional. Les administracions locals són les més properes als ciutadans i veiem amb l'amnistia una oportunitat i una voluntat per superar tensions i avançar cap a un marc que fomenta la convivència, reactiva el diàleg i defensa el clima polític. Entenem que l'amnistia és fonamental per la consecució de la sobirania i la llibertat política de Catalunya. Obrim aquesta nova etapa i continuem forts i decidits cap al nostre objectiu, que no és altre que la independència del nostre país. L'any 2022 es va crear un grup de treball per tal d'establir un acord social per l'amnistia i l'autodeterminació. En aquest sentit, es van impulsar un seguit d'accions en l'àmbit municipal, una de les quals era una moció de suport a l'acord. Recollint aquell esperit i adaptant-ho a la nova realitat que ens porta la llei d'amnistia, per tots aquests motius, els grups municipals d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, i Junts per Sant Llorenç Savall, Compromís Municipal, proposem l'aprovació dels següents acords. Donar suport a l'amnistia, entesa com la necessitat d'una solució col·lectiva i integral per a totes les persones exiliades, encausades i represaliades. Reconèixer el dret d'autodeterminació, entès com la necessitat d'un marc de resolució democràtica basat en el respecte a l'exercici de la lliure determinació de la societat catalana. Reclamar que la llei d'amnistia reculli tota la repressió que ha patit el món local català en la darrera dècada per motius polítics i ideològics, amb més de 600 causes obertes. I per tal que quedi constància els efectes oportuns, s'acorda donar trasllat a l'aprovació d'aquesta moció a l'Associació de Municipis per la Independència. Gràcies. Passem a la votació. Vots a favor. Representant de la Comissió de Govern, a l'exercici del mirar per la web i el resultat d'aquesta consulta, si no està malament, està penjat a la web i posa que van haver-hi 12 vots a favor de la Comissió de l'Hivern, 9 de la segona Pasqua i 2 de la Rama de Sant Jordi. Sisplau, parlo alguna cosa. A veure, he observat que en el punt segon, que és el del valor municipal d'habitants, hi ha una errada, amb la qual, mira, la xifra que s'aprova és la gener del 24. Veieu que el títol, aquí en aquest paràgraf, ho diu, és la data 1 de gener. I en canvi aquí, a sota, hi consta la gener del 23. És una errada. Ha de ser 2024, si segurament ho rectifiquem. Gràcies. Rep control del govern, que és una control de la relació de fet, el número 112, barra 2024, o el 167, barra 2024. Informacions de regidories, com ho ha dit? Doncs jo faré la valoració de Sant Joan, que en principi no va haver-hi incidents així remarcables, fet que es va habilitar la zona de la pista vermella per anar a tirar petards dins d'una franja horària supervisada per l'ADF i, bé, com sempre, doncs van haver-hi gent que van anar a tirar fora d'hores o fora de lloc, no? Però no es va registrar cap incident greu ni res, vull dir que al final, bé. I que durant el 2 de juliol començaran les obres dels camins del PPI per a previstes pel 2024. Hola, bona tarda. Jo dic que el dia 23 es va arribar la flama del Canigó, que va venir en cotxe des de la van anar a buscar el centre excursionista i la van portar fins a la plaça i allà vam llegir el manifest. I després uns quants van fer un sopar popular a la plaça i agrair al centre excursionista i als gegants per la participació en l'activitat. Després explicar que el diumenge ja comença l'estiu cultural amb l'actuació de la coral a l'església i que a partir d'aquest cap de setmana ja, tots els caps de setmana, hi haurà activitats, diferents activitats per cobrir l'estiu cultural, excepte el cap
que hi haurà la festa major de les Marines i la festa major de Tomavella, que aquests caps de setmana no es faran activitats a la plaça, però sí es faran les diferents organitzacions. Fins a l'últim cap de setmana d'agost, que ja serà la nostra festa major d'estiu, que serà del 29 d'agost fins l'1 de setembre, els dos inclosos. I espero que disfruteu tots molt de totes les activitats programades. Agrair molt a la comissió la feina i l'esforç que fan, i a les tècniques també, de tots els àmbits, i a la brigada, i a tota la gent des de la casa que fa possible que puguem gaudir tots de totes les activitats, tant de l'estiu cultural com de l'estiu comunitari. Per part meva, des de Fires, dir-vos que el mes de maig es va fer la fira que teníem preparada, que va ser un èxit. Des de l'educació, dic que fa dos dies es van acabar les matrícules de la llar d'infants pel curs vinent, que hem instal·lat, degut al sol que fa, hem instal·lat una nova zona d'ombra al pati de la llar d'infants perquè els infants puguin estar a fora del pati sense que els toqui tant el sol, i que signem el projecte pati, que ja vam fer la instal·lació fa prop de dos mesos d'un nou camí sensorial que també està situat al pati perquè el pati sigui més atractiu pels infants que hi van. Pel que fa a l'escola, dic que després de moltes reunions amb el Departament d'Educació hem agafat el seu compromís i ja s'està redactant el projecte executiu per fer el canvi de calderes de l'escola, que és una cosa que es va lluitar molt ja des de la legislatura passada amb la Cristina quan estava a la regidoria d'ensenyament, i que ara hem seguit i hem aconseguit això, s'està redactant el projecte executiu, i llavors el departament ja farà ell mateix el canvi. Per tant, l'Ajuntament el cost serà zero i guanyarem molt tant econòmicament com ambientalment. I també informar-vos que pel que és el distiu, l'Ajuntament dona una ajuda universal a tots aquells nens que s'hi apuntin de 15 euros per infant per setmana, perquè sigui més fàcil les famílies portar els nens pel que és el distiu i per tant els alliberin d'aquesta càrrega, que moltes vegades és difícil de compaginar amb la feina. Pel que fa a joventut, dir-vos que hem muntat un juliol jove amb 8 activitats. Durant el juliol i a principis de l'agost tindrem 8 activitats destinades als jovents, bàsicament són activitats esportives. També dir-vos que hem contractat un artista perquè ens pinti un mural a l'entrada del pavelló. Aquest mural sortirà d'idees que l'artista rebrà de joves del municipi i ha fet treball de camp per agafar idees i llavors pintar aquest mural. I ja farem servir la pintada d'aquest mural com a excusa també perquè els joves comencin a conèixer el projecte que tenim amb l'espai jove i donin idees de com equipar-lo. I algunes de les coses que posarem a l'espai jove sortiran d'un procés participatiu en què els joves podran participar en l'equipament d'aquest espai. I per tant, això sí. Bona tarda a tothom. Des de la regidoria de l'Esport, doncs, comentar que vam gaudir moltíssim a la Vila Elèctrica, va ser tot un èxit, amb més d'uns 400 inscrits, un èxit d'organització i fent gran agraïment al centre excursionista i a totes les persones voluntàries que la fan possible d'agradar. Hem recuperat també la festa de l'Esport, es va fer un tancament de temporada per totes les entitats esportives del poble, una festa que crec molt bé per l'escuda, on vam poder gaudir d'un tastet de totes les activitats esportives que es fan aquí al poble. Es va començar amb un tastet de Villes Catalanes, vam gaudir amb el futbol sala del Savall, amb el futbol de Llorençà. Va haver un partit xulíssim entre els Fets Caldo i el Castellà Inclusiu, que va deixar clar que l'esport és per totes les persones que el vulguin gaudir, sigui que siguin les seves capacitats. I també vam tenir una mica de tenis taula, que volen tornar a arrencar temporada d'un nou curs al setembre. I vam fer un dinar popular i la presentació d'un nou esport que es diu Corfball, que ens ho patrocina el Consell Comarcal i que esperem que pugui arrencar també al setembre a través de l'escola. És un esport mixta i la veritat que va tenir molt bona acollida. I llavors vam posar de fi de festa els músics plates al camp de futbol per a totes les famílies. Llavors volia felicitar tant al futbol sala Savall com a les Villes Catalanes de Mola per als seus respectius ascensos, el Savall a primera divisió de la Lliga Catalana i les Villes pel seu ascens a la primera divisió del Club Bascam. I des de la regidoria d'Igualtat, recordar que aquest dia 28 de juny tornem a celebrar el Dia de l'Orgull LGTBI
i ahir, amb motiu d'aquest dia, es va fer un taller de sensibilització a la piscina, on, a través d'una entitat que es diu Sexualitat Urco, i és una entitat en defensa de la diversitat sexual i de gènere, i també va ser tot un èxit, i per permetre a tot més. Bona tarda. Bé, informar-vos que en el mes de juliol començaran dos agents cívics, això és a través del Consell Comarcal, dos plans d'ocupació, i bueno, informar-vos, ja ho haureu vist, de la pilona que s'ha posat aquí al carrer, no? I que en breu ja es repartiran els comandaments del país. Gràcies. Gràcies. I a nivell d'alcaldia, informar-vos que les obres de la carretera de Monistrol ja pràcticament estan acabades, les obres de la masia segueixen a bon ritme i tot ens fa pensar que a final de setembre haurien d'estar acabades. La Casa Cultura va una miqueta més lenta i aquí no tenim una previsió encara per poder donar. Esperem que en el pròxim ple ja tinguem una miqueta més clara quina és la previsió d'acabar aquestes obres. El tema de l'enllumenat hem canviat gran part del tot lluny del municipi, perquè serà un canvi molt important i a millor. També he denunciat avui aquí públicament, el que vam fer ja a través de xarxes i a Mossos d'Esquadra, que ens estem trobant, que ens estan trobant amb diferents cables de coure d'aquesta obra, i cada vegada que ens passa ho denunciem als Mossos d'Esquadra, però sí que demanem la col·laboració ciutadana, que si veu qualsevol cosa que pugui avisar el Guàrdia Municipal o el municipi, per intentar veure si podem localitzar qui fa això, que al final són diners que perd l'Ajuntament. També informar-vos que avui ens han informat que la Diputació de Barcelona ens donarà una subvenció de 370.000 euros per fer inversions en millora de la xarxa de l'aigua. 370.000 euros molt benvinguts, perquè són inversions necessàries i les podem tirar endavant. I volia acabar, com a l'inici, parlem de subvencions que hem aconseguit, però aquesta no sé si l'aconseguirem o no l'aconseguirem, i el que vull és agrair a tot l'equip tècnic que hi ha treballat, a la nostra secretària, a la Pilar, perquè era una subvenció que anava a l'hora per ordre d'arribada, per posar plaques solars al municipi, i la nostra secretària es va oferir per estar connectada a les 12:01 a presentar-ho. A les 12 minuts es va allargar una miqueta, perquè anàvem parlant allà i encara no hi fins ahir 44 no van obrir la convocatòria, i jo hi anava dient, Pilar, aquesta no dormia, ho faràs molt matí, perquè sempre aquestes hores de la nit estiguis aquí per fer això, i la veritat és que ella es va quedar i ho vam presentar. No sé si ho aconseguirem o no ho aconseguirem, però crec que volia fer públic aquest gest, perquè a vegades no tots ho farien, i per tant això ens pot significar també més diners per al poble de Sant Andreu. I en principi res més. Teniu alguna pregunta? Bé, l'esforç que va parlar d'aquest horari nocturn. I podríem saber quan es farà la taula de gestió forestal sostenible. Doncs començant la temporada d'estiu. Tenim present. Tenim present. Ara la Núria no hi és, aquesta setmana vam retorni, però sí que hi havia coses com molt urgents de tancar amb el tema dels recursos per demanar i la veritat és que ens haurà entrat una mica més embarcat, però ho podem. Bona tarda a totes i a tots. Hem vist a la Junta de Govern Local del 20 de juny que hi ha un apartat que tracta sobre l'ampliació del termini de la convocatòria de les subvencions a les entitats, i en relació a les subvencions a les entitats locals faré dues preguntes i una proposta. La proposta ja és que ara, el 2025, d'intentar, ja sé que els tècnics, sobretot cultura, té molta feina, però intentar que la subvenció a les entitats es pugui concedir el primer semestre, perquè així les entitats tenen més marge de maniobra al llarg de l'any. Això s'ha dit, però ja sabem que els serveis municipals tenen molta feina, però és una proposta que fa el grup de Junts. I les dues preguntes són,
per què s'ha ampliat el termini i si es va tenir en compte la moció que va presentar el grup municipal de la Consavall al ple d'octubre del 2022 sobre la incorporació d'un membre de cada grup municipal a la comissió de valoració, una moció que va ser aprovada per unanimitat amb els vots d'Esquerra Republicana, de la CUP, de Junts, del grup mixt i d'Ares. Després que faci el primer semestre totalment d'acord, la nostra voluntat és que es pugui fer el primer semestre, si no és cap al final del primer semestre millor, perquè per diferents circumstàncies aquest any no ha pogut ser. Això d'allargar és perquè hi ha dues entitats que no van tenir temps de presentar-ho i ens van demanar si ho podien allargar-ho, i tècnicament era molt més fàcil allargar una miqueta que no pas deixar-ho fora i tornar a fer, i això s'ha allargat. I el tema això tècnic, com encara no s'han reunit els tècnics, però sí que Pilar, t'ho pots apuntar perquè complim amb això de que podrem representant de cada partit i els tècnics i que treballi i que tinguin o que els ajudi. Quins de vosaltres representaríeu? Jo. I bueno, doncs, ja hi hauria.